havia una vegada una rateta que escombrava l'escaleta. Un dia, escombrant, la rateta es va trobar un dineret. Oh, amb aquest dineret em compraré un llaç ben bonic. Tots els animals que passaven per allà quedaven bocabadats. Va arribar un animal que és gros i fa molta pudor. El porc, que quan va veure la rateta li va dir: Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí. I la rateta va contestar: si amb mi et vols casar, primer la teva veu he d'escoltar. Aleshores, el porc va fer: ai no, quina veu més desagradable, no em puc pas casar amb tu, li va dir la rateta al porc. I el porc va marxar molt i molt ensopit. Aleshores va arribar un altre animal que té unes plomes molt boniques i una cresta de color vermell. Era el gall. El gall, quan va veure la rateta, li va dir: rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, no et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí? I la rateta li va contestar: si amb mi et vols casar, primer la teva veu he d'escoltar. Aleshores, el gall va fer: quiquiriquí! Quiquiriquí! Ai, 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 ai! Quina veu més forta! No em puc pas casar amb tu, li va dir la rateta. Aleshores, el gall va marxar molt i molt ensopit. Va arribar un altre animal que té unes orelles molt llargues i una cua. Era el ruc, que quan va veure la rateta li va dir: rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí. I la rateta li va contestar: si amb mi et vols casar, primer la teva veu he d'escoltar. I el ruc va començar: oh, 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 ai no, quina veu més desagradable, no em puc pas casar amb tu. I així va ser com el ruc va marxar també ben ensopit. Aleshores va arribar un altre animal que té unes orelles punxegudes, uns bigotis molt llargs i una cua. Era el gat, que quan va veure la rateta va pensar: aquesta rateta me la menjaré. S'hi va tensar i li va dir: rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí. I la rateta li va dir: si amb mi et vols casar, primer la teva veu he d'escoltar. I el gat va començar a fer: meu, meu, oh, quina veu més bonica que tens, em casaré amb tu. Aleshores, el gat i la rateta es van casar, van fer una gran festa. I un dia que la rateta estava despistada, el gat se li va tensar amb molt de compte pel darrere i s'hi va llançar. Però la rateta es va girar i quan va veure el gat que se la volia menjar, va arrencar a córrer molt i molt i molt ràpid. I bé, encara la deu estar perseguint. Si veieu un gat al darrere d'una rateta amb un llaç preciós, no tingueu cap dubte que són la rateta i el gat del conte. I catacric, catacrac, aquest conte ja s'ha acabat.